aquí a punt de ser amb vosaltres a la manifestació de Barcelona, perquè som tots els països catalans que estem amb vosaltres, ja ho sabeu, el que pensem, som el mateix, una agressió a un dels territoris, una agressió a tots els territoris. Estic enllaçat amb vosaltres, quedi clar. Us estimo, fins ara. I flew, but there and then I suddenly knew you'd care again. My running around is through. I fly to you from Russia with